Hola, què tal? Pels que no ens coneixeu, ell és en Tomàs i jo sóc en Jordi, som els organitzadors de la PCR. Bé, estem aquí a Andorra ultimant 4 detalls d'hotels i de recorregut i volíem aprofitar aquest moment per enviar-vos un petit missatge. Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies per seguir-nos. Això vol dir que vosaltres creieu tant en el projecte com nosaltres. Però que els importants no som nosaltres, sinó vosaltres, que sou els que heu de participar i animar-vos a inscriure-heu en aquesta primera edició de la PCR. Així el que hem pensat és que els 10 primers equips en inscriure's els hi farem un petit obsequi en el sopar del primer dia a Ribes. I esperem que això us motivi a inscriure-us i penseu que després sempre podreu dir jo hi vaig participar en aquesta primera edició. Així que res, ja ho sabeu, a inscriure-us. Molta muntanya I salut, fins aviat! Fins aviat!